El record de guerra que m'agradaria compartir és una història que encara avui en dia segueix molt viva. Tinc una amiga meva i la seva família que fa 7 anys que van començar a cercar les restes del seu avi que va morir al front. El seu avi es deia José María, es va allistar voluntari a la CNT i estava casat amb la Dolores i tenien una filla. El José María, després de portar molts mesos al front sense rebre cap permís per part de la companyia per poder visitar la seva família, va decidir desertar durant uns 3 dies. Després va tornar al front amb les conseqüències oportunes que això li va comportar. Passats uns mesos va rebre una carta de la seva dona on li comunicava que havia quedat embarassada i que seria pare. La Dolores va tindre un nen, li va posar José, i al mes de néixer el nen s'assabenta que el seu marit ha mort durant una batalla. La comunicació la va rebre per part d'un company de la companyia que li va entregar algunes de les seves pertinences i la documentació i li va explicar la localització de la mort. Mai va rebre cap comunicació oficial de la mort del seu marit. Així que doncs la dona es va quedar vídua als 20 anys amb 2 fills petits i mai es va voler tornar a casar. Contava que no ho va fer per protegir els seus fills, perquè ella s'havia casat amb un bon home i enamorada, i no volia que cap home pogués maltractar els seus fills. Va sobreviure fent extraperlo i d'aquí es podien contar moltes històries. Per mi va ser una autèntica heroïna. Són moltes avui en dia les famílies que segueixen buscant els seus familiars desapareguts durant la guerra. És una feina molt complicada, sobretot també per l'escassa col·laboració de la memòria històrica. Ells, gràcies a la col·laboració d'un historiador de la zona i pel boca a boca de la gent, han aconseguit localitzar la batalla i també han localitzat 3 soldats republicans i sembla ser que un d'aquests 3 podria ser el José María. Ara mateix estan pendents de permisos, després faran proves d'ADN i espero que aquesta història acabi amb la finalitat desitjada per al José, que és la d'enterrar el seu pare a la seva